Doncs molt pendents de si hi ha cap canvi, doncs avui després també de la reunió entre Acre i Salut per parlar del pla de Nadal. Un pla que no sabem si agrada o no als familiars de residents i també als treballadors. De tot això en volem parlar amb el moviment Residències Catalunya. Saludem tot seguit a dos dels seus membres, el Robert Martínez. Què tal, Robert? Bon dia. Hola, bon dia. I també a la Zahra Galera. Bon dia. Hola, bon dia. Coneixíem doncs aquest pla de Nadal que contempla un seguit de mesures, indica que les residències facilitaran les visites a les persones residents, maximitzaran i ampliaran els espais, no?, per permetre aquestes visites, que també doncs els residents podran sortir els dies indicats, els dies de Nadal, i que permetran també sortides una mica més llargues, no?, les de cap de setmana i fins i tot una mica més llargues, això sí, no inferiors a 3 setmanes. No sé com valoreu des del moviment Residències Catalunya aquest pla pensat per la Generalitat. A Zahra, o Robert, qui vulgui començar. Sí, a Zahra. Vale, doncs, bueno, no està gens clar. Hi ha molta por entre les famílies. La informació ens arriba a contagota i hi ha molta incertidumbre, no? Perquè hi ha gent que bueno, que vol treure els seus familiars, no saben si treure'ls per una estona, no saben si treure'ls uns dies. El tema de les PCRs i els consells de la residència està una mica tot a l'aire i hi ha bastant confusió en general. Perquè què us diuen des de les residències? Què vols dir amb aquests consells de les residències? Doncs el pla de la Generalitat ja el coneixeu i des de les residències doncs aconsellen no treure els familiars gaires dies, períodes molt curts, si pot ser només una estoneta, amb un grup bombolla de la mateixa unitat familiar, i hi ha familiars doncs, bueno, que els hi causa molta confusió. En aquest sentit, el que volen és evitar al màxim el contacte dels residents, exposar els residents al virus, no? Però sí que és cert que retalla molt les relacions familiars. Les visites al centre són molt fredes perquè no es podem tocar, hem de guardar una distància de 2 metres i sovint hi ha una persona vigilant. Això dificulta molt la comunicació amb els usuaris que molt sovint tenen problemes d'audició i que no entenen la situació. Llavors, en un primer lloc, a les famílies la primera opció és portar-te'ls a casa. Mm-hmm. Recordem com seran aquestes trobades, que seran de fins a 10 persones, inclosos els nens, i de màxim 2 bombolles convivents. Clar, m'imagino que també són unes dates indicades, molt esperades per aquelles persones també doncs, residents, però clar, com ho hem de fer? Si ens hem de fer testos abans, testos després, com podem saber si nosaltres portem un dels residents a dinar a casa, si després doncs, s'ha infectat i aquest resident torna allà doncs, a aquesta llar i fins al cap d'uns dies no sabem si té el virus, no? Com podem gestionar això, Robert? Pues la verdad es que entendemos que es una cosa complicada. De todas formas, una de las cosas que sí que se está haciendo mucho hincapié en el tema desde Movimiento de Residencias son en dos cosas. Primero, que las personas no ingresan o no son usuarios del servicio de atención a domicilio por ser mayores, sino por ser personas en situación de dependencia. Y luego otra cosa importantísima es que no se nos olvide que son personas de pleno derecho. Dicho esto, todo lo que está ocurriendo en las residencias que estamos viendo de unos meses esta parte es una cosa que ya he estado denunciando durante muchos años, porque esto debería de ser un servicio público y lo que se ha hecho básicamente ha sido convertirlo en un negocio de una necesidad, como hemos visto en muchas otras áreas, ¿no? Desde el mundo de las trabajadoras se lleva años denunciando la explotación, el no tener los recursos suficientes, el tema de los ratios, y desde plataformas como Afectados de BSRI se lleva años denunciando la corrupción en las residencias, cómo se está convirtiendo esto en un negocio. Y en este caso, a Zahra os puede explicar mucho más de primera mano, puesto que ella es familiar de residentes y están en contacto directo con diferentes residencias y familiares. Pues un poco el sentimiento de los familiares y de los residentes, ¿no? De todo esto que está ocurriendo, que repetimos que es una auténtica aberración, pero desde hace muchos años.
el que vosaltres anomeneu un negoci, que a més també la setmana passada coneixíem aquest informe d'Amnistia Internacional que apuntava doncs, que a les residències s'havien vulnerat drets humans, fins a 5 violacions de drets humans, al dret a la salut, a la vida, a la no discriminació de les persones grans, a una mort digna i al dret a la vida privada i familiar. I també que se'ls negava l'assistència mèdica, una cosa que el conseller d'Afers Socials i Família, Shakir El Homrani, va negar dilluns en la comissió. No sé, vosaltres ho anomeneu negoci, el que sí que és innegable és que la pandèmia ha agreujat moltíssim la situació a les residències. A Zara. A veure, en primer lloc, un agraïment a Amnistia Internacional per fer una radiografia de la situació actual de les residències, que com ha dit el Robert, bueno, ha quedat en evidència amb la crisi del Covid-19, però això bueno, està latent des de fa anys. ¿Vale? Això en primer lloc. Després, sí, l'informe parla de tota aquesta vulneració de drets de les persones residents, que bueno, vull tornar a dir com el Robert, que són persones en situació de dependència i que no és perquè siguin persones trans, sinó perquè necessiten aquestes cures. També volia dir que el contacte amb les famílies és totalment primordial, que les mides, les mesures són superrestrictives en quant a la vida familiar. La comunicació és superescassa amb els residents, telemàticament és superescassa, sovint és un cop a la setmana, i ells no ho entenen gaire. ¿Vale? Clar, quines conseqüències té això a nivell emocional i a nivell de salut també per a aquestes persones, que al final influencia també doncs, a la seva salut física, clar? Doncs té unes conseqüències nefastes, tant a la salut física com emocional de les persones en situació de dependència. En el meu cas, el meu pare va deixar de parlar. Vale? I vull recordar també que la sectorització de les residències és tancar-los a les seves habitacions. Llavors, no només no el perdre el contacte amb les famílies, sinó aquesta manera de sectoritzar també afecta molt greument a les seves capacitats físiques, motrius, psicològiques i emocionals. Com podríem revertir aquesta situació? És complicat. Però penso que, en primer lloc, s'hauria de fer més inversió en testos a les residències si és necessari, fins i tot per fer testos a les famílies. ¿Vale? I facilitar més EPIs perquè el contacte pugui ser una mica més proper amb els residents. En el meu cas, jo vaig proposar a la direcció del centre, per exemple, portar tots els EPIs necessaris, gorros, bata, paucs, guants, per poder tocar el meu familiar i no m'ho van permetre. Per tant, estem dient que no hi ha suficients EPIs encara a les residències a dia d'avui? Potser sí, de cara als treballadors, que crec que jo personalment crec que encara són insuficients. Però de cara a les visites dels familiars, els EPIs són insuficients per poder acostar-nos més i fer una mica més humanes les visites. Pero, Rafa, si me permites, un par de apreciaciones. Primero, ¿cómo se puede revertir esta situación? Pues muy sencillo, quitando a los buitres que están llevándose el dinero y que no están destinándolo a cuidar a los usuarios, tanto en residencias como en el SAT, y quitar a las organizaciones que de dudosa, bueno, en el caso de BB Serveis, ya acusada formalmente de organización criminal, que sigue teniendo dos residencias en Granollers y en La Roca, que lo hemos denunciado por activa y por pasiva, inclusive en la comisión de investigación, y de momento no tenemos constancia de que estas residencias hayan sido cerradas. En el caso de Barcelona hemos conocido recientemente el contrato público que se han hecho eco algunos medios de comunicación del SAT con una empresa vinculada con Domus Vi. Bueno, pues es que todo este tipo de empresas es que no pueden estar ni un minuto más con contratos públicos, con residencias o con plazas concertadas, porque es que el dinero no está llegando a donde corresponde. Y todo esto también a base de explotar a las trabajadoras que ya no pueden más. De hecho, es más, se queja muchas veces de que no hay trabajadoras. Es que es normal que no haya trabajadoras y es que las han reventado. Las han reventado y no hay profesionales para poder atender todo esto. Entonces, es muy sencillo. Simplemente con que se quiten del medio a la gente que está robando y la gente que no está, o sea, que está haciendo un negocio de esta necesidad, automáticamente ya hay dinero para atenderlos en condiciones y para pagar en condiciones a las trabajadoras. Sovint vull dir que sovint les treballadores estan ofegades per la pressió de les ràtios. Vull dir, elles ofereixen el millor servei que poden,
però sovint no poden fer més perquè tenen unes ràtios vergonyoses i no poden, per exemple, poden vestir, poden donar de dinar, per exemple, als usuaris, però no poden parlar amb ells. I aquestes necessitats de bueno, aquests estímuls són supernecessaris pels usuaris. Imagino que tot això fa que molts familiars doncs, facin el possible o se les empesquin, pensin de quina manera doncs, poden atendre millor o poden fins i tot portar a casa seva, no? A les seus familiars. Una feina que no sempre és possible perquè, clar, aquestes persones tenen, bueno, són dependents, no? En ocasions. Llavors m'imagino que, clar, suposo que els familiars se'n senten molt desemparats, impotents. Sí, és una sensació d'impotència molt gran. Sovint els familiars el que volem és treure les nostres famílies dels centres i portar-los a casa. Però la situació de dependència de cada usuari pot ser molt complicada i sovint els familiars no tenim els recursos per assumir doncs, aquesta tasca. Uh-huh. M'agradaria simplement recordar també un moment les dades. Des del març, els casos detectats a les residències de gent gran confirmats amb PCR han estat més de 23.000, un 36% de les persones que viuen en residències de gent gran han donat positiu, i pel que fa a les defuncions, de les 16.218, doncs 4.300 han estat en residències. De fet, ahir coneixíem aquesta notícia de que la residència de Tremp, Fiella, doncs arribava a aquests 40 morts, 6 en les darreres 24 hores. Clar, és una situació molt preocupant, no? Perquè ja venim d'unes doncs, mancances en molts centres i, clar, amb un virus així de letal, clar, és una situació doncs, que molt desesperant. Bastant. Bueno, torno a dir que aquesta situació ja ve de llarg, però amb el virus de la Covid ha quedat més en evidència. Uh-huh. Com ho podrem fer a casa si ens diuen, recomanen que seguim amb les mesures, si portem un familiar a casa per Nadal, de distància, mans, mascareta, però clar, no totes les cases tenen distància, no totes les cases permeten doncs, poder estar ventilant, perquè clar, la ventilació també fa fred a aquestes alçades, no? També s'ha alertat de que hi ha hagut països que després de les reunions familiars, per exemple, Acció de Gràcia, de gràcies als Estats Units, doncs hi ha hagut un rebrot. Quina recomanació faríeu vosaltres de les persones que ens estiguin escoltant i tinguin un familiar a una residència de cara al Nadal? Jo el que faria és, primer de tot, si s'emporten un usuari a casa, és que tots els membres de la unitat familiar facilitzar que els hi fessin la PCR. Vale? I evitar el contacte amb altres persones, però tot i així... Una PCR, perdona'm, Sara, una PCR finançada per cadascú, clar, o sigui, pagada. Que... No hauria de ser, no hauria de ser així. Diguéssim, el sistema de salut hauria de facilitar als familiars de residència fer PCRs gratuïtes a totes aquelles persones que es vulguin emportar l'usuari a casa i bueno, doncs, tots els membres de la unitat familiar que tinguessin disponibilitat per fer aquesta prova. De todas formas, si me permites, sí. yo diría que se supone que aquí estamos pagando un dinero a una serie de personas especialistas para que todas estas cosas las solucionen. Y resulta que al final casi que estamos... me parece perfecta la pregunta, que no digo lo contrario, pero se supone que aquí hay unas personas especializadas, especialistas, que están preparados para solucionar todos estos temas que no estamos viendo que estén haciéndolo. Y luego, si me permites, sí que remarcar mucho lo que decía el informe de Amnistía Internacional sobre el tema de una investigación independiente sobre este tema, porque insistimos que esto es una cosa que lo ha puesto, como muy bien ha dicho Azarra, lo ha puesto al descubierto, pero que es que esto lleva pasando mucho tiempo y la impunidad es tremenda. Nosotros decimos muchas veces que llevamos miles de muertos en residencias y no ha habido una sola detención en este país. No ha habido una sola detención en este país por las muertes. Sí, hay imputaciones, hay mucho ruido mediático, pero seguimos sin detenciones. ¿Dónde están las responsabilidades de toda esta situación? No hay responsabilidades, no hay nadie que se haga responsable de todo esto.
a un nombre molt considerable de familiars, ens agradaria una investigació per part de la Fiscalia sobre les residències i que, bueno, que hi haguessin responsabilitats per totes les morts i els contagis que hi han hagut. Doncs queda dit. Queda dit aquesta investigació que demaneu doncs, en els centres sanitaris després d'aquestes xifres que, com deien, doncs, lamentables, perquè almenys 4.337 persones han mort en residències des del que portem doncs, de pandèmia. Us agraïm molt la participació al programa, Robert Martínez i Azahara Galera, membres del moviment Residències Catalunya. Moltíssimes gràcies per atendre la nostra trucada. Vinga, gràcies. Bon dia. Adéu.